Jo dic casa que té cadena. Vaig néixer al carrer Creu dels Molers, que pertaneix al poble sec. Vaig néixer el dia 1 d'agost de 1932, en dilluns a les 7 del matí. Quan vaig néixer negre, perquè duia del cordó m'ofegava. I la comadrona, com vaig sortir, va quedar el cordó, em va agafar de peus a l'aire, pegant a l'esquena i al cul perquè tragués tota la porqueria. I vaig poder treure. I quan vaig començar a plorar, de repente va dir, ara ja s'ha salvat. Sí, aquesta fotografia s'ha fet l'any 36, aquí a la ronda Romieri, que ara no hi ha màquines. I ma cosina Angelina, ma cosina Antònia, aquesta soc jo. Tenia 4 anys. Que maca! Aquest és un cosí Miquel que en tenia 3 i pico, no arribava als 4. I aquest és el meu germà. La tia Pepa també era de la Cerdanya. Després la que estava així a la de Llobregat també era de la Cerdanya. Després en havia la tia Anita, que era carnissera i menudera, que és Antoni, també era de la Cerdanya. Jo coneixia a la meva esposa Sants. Va fer una cosina i va anar a la Cerdanya, que era un poblet, i allà anaven a rentar-se a la riera, amb una aigua més freda. Això m'ho explicava amb ma cosina quan era petitona. I anava a la Cerdanya i anava als tios, als òculs de l'any, i m'ho explicava, però no anava mai. Yo, soy hija de los cinco, nacidos en el número 54. Es una finca de 3 pisos. En el primero vivían mis abuelos, en el segundo mi tía y mis primos, y en el tercero vivía mi madre con mi hermano y conmigo. Hasta el año 37, porque el año 36 vinieron a buscar a mi padre la guerra de Biberón y el 37, como muchos, nos dejaron, que está en una fosa común que no sabemos dónde está, porque no lo hemos encontrado. A lo mejor ya estamos en la carretera, pese a saber. Cuando lo mataron sí que lo miramos, pero no lo encontraron. Yo vivía al 54 y estaba enfrente, había una carnicería y un colmado que daba entre la calle Magallanes y la calle Creu dels Molers, el colmado. La carnicería estaba enfrente, que vendía terneras y cordero. Una señora que se llamaba Enriqueta. Y después, más arriba, desde de la acera, había la carnicería, había un zapatero remandero que ponía los zapatos, se ponía, se los arreglaba, te los dejaba medio nuevos, pero podías andar, porque antes un zapato te lo tenías que mirar, ahora no. Ahora un zapato se le rompe una cosa, lo tiras porque sale más barato. Comprarlo nuevo que darlo remendón, porque el remendón hoy en día hace más dinero que los zapateros. Bueno, dejamos eso, dejamos. En diuen Poble Sec, però quan plou també es mulla. Soy hija de Pueblo Seco del número 54. Y allí viví hasta que me casé, que tuve el nene, y cuando tenía 2 añitos me fui a vivir a la Bóveda. Y en la Bóveda estuve hasta que mi hijo tenía 5 años, que nació en 93 y en el 98. Pero la calle Bóveda, cuando yo vivo, había una fábrica de ladrillos que pesaba
a la plaça dels homes que acabava la França Chica. Aquella era una fábrica, ahora no, ahora todos son viviendas. Ahora hay mucha gente, pero por desgracia, como no hay trabajo, pues muchos vienen a trabajar y vienen a robar, porque no encuentran ya de comer. Es que es muy triste que hayas de dejar tu casa porque no puedes trabajar y vengas a una ciudad y no encuentres trabajo. És molt trist. Barcelona no va venir d'immigració. Ell va vindre a fer servei de soldat. I com que era la guerra, si s'havia abans, doncs es va enrolar a la Marina. Hi havia gent que no sabia de lletres. I van baixar a una de les illes, amb la barca, en remus, a buscar menjar i aigua, perquè el barco no n'hi havia. I quan s'acabava baixaven a una isla i a una de les illes van baixar, que eren xavals joves, van baixar i els soldats diu, com és que aquesta isla tenen el mort de dalt i estan badant i menjant? Diu, és perquè aquesta persona ha acabat de patir. I ho estan celebrant fins que s'acaba de menjar, a de voltes el cremen i el tiren al mar, perquè no hi havia cementiris. I quan estaven allà buscant l'aigua i buscant el menjar, van veure una de les barraques amb palla i tota la gent plorant. Diu que s'ha mort avui un nou. Diu, acaba de néixer una persona. Diu, i per què ploren si és mort i un nou? Diu, perquè ve a patir. Diu, quan naixem és una alegria, però és per patir. Perquè el món, mentre es va fent més gran, venen més inconveniències. I quan et mores, tot el que has viscut ja no has de patir. Això ho explicava l'avi. I quan va anar a Cuba va ser horrorós, perquè ara o mataves tu o et mataven ells, però de cara a cara. I l'avi és dels poquets que ho pot explicar perquè hi va estar. I quan va venir cap a Barcelona amb el barco, ell es va quedar, perquè aquí hi havia molta feina. I ell, com que sabia matar bestiar, no és que fos, però va entrar al matadero. I mira, aquí a Barcelona, l'any 1901, que ja tenia 21 anys, doncs és el que es va casar jove, molt jove, perquè la meva mare, quan va néixer l'any 1906, ja havia tingut un noi i una noia, i ella ja era la tercera. Per tant, l'avi es devia casar joveníssim. Bueno, a les cames aquelles que pujaves a baix de la Cesalia, del Poble Sec, pujaven unes escales i estava ple de figueres i barracons, que hi havia gent obrera que no podien llogar pisos i vivien en barraques. Aquí en tinc 50. Quan vaig comprar la taula, que era de la meva mare, a l'Ajuntament vaig comprar el número de la taula i ja tenia 50 anys. I venia, veus, aquí, això què és? Que deu ser fetge, la llinga. Tot el mercat de Sant Antoni. Era aquí la taula 412, que vaig plegar l'any 1990. I llavors, quan vaig plegar, vaig anar a vendre 2 anys al Poble Nou. Que jo ara també he canviat molt, El mercat és petit, al costat de les cases que han fet. És que tot ha canviat. Els mundials del 92 ha canviat molt els carrers, ha canviat
molt les finques, perquè abans no hi havia àtics i sobreàtics. Abans hi havia terrats per estendre la roba que es rentava als safareigs. Aquesta era quan eren nòvios. 2 anys abans de casar-se, perquè es van conèixer l'any 60 i es van casar l'any 62. Aquí jo era joveneta, però més gran que el meu marit. El meu marit no ha volgut mai que digués l'edat perquè em sent un vell de feia més gran. Perquè era molt pelut. Jo dormia amb un ossito, que no em vaig casar dormia amb ell perquè era pelut. I vaig deixar el ossito. I em va dir, ja està bé, ja està. Dic, home, però tu ets pelut. De molts anys, per desgràcia, s'ha tornat calvo. Però era pelut, era més maco. Tocant al carrer Olivo. El carrer Olivo, que està abans d'arribar al carrer de l'Exposició. I aquí, aquest cantó és on vivien les monges, que hi havia un hort. L'any 60 hi havia encara un hort, amb una figuera molt gran. I les monges sortien amb una canya llarga, oberta, i agafaven figues. Feien una caràcia i amb les senyors tenien plantat patates, cols, bròquils, tomàquets. Tenien un hort molt maco, que ara ja han tot d'aules. Tot el que era l'hort han fet col·legis. L'any 46, bé, 32, 42, doncs tenia 14 anys, però vaig anar dels 14 als 16 a l'acadèmia. Perquè a les monges vaig anar als 4 anys als 14. I quan als 14, com que no havia de fer d'esquirenta ni de secretària ni res, em van tirar i em van posar a una acadèmia perquè no se m'oblidés les matemàtiques. Aquí al Vall de l'Apolo, al Paral·lelo, i feien lliçons, ho veus? Jo no ho veig, però ho veus? Bé, que vaig disfressada, perquè cada any em posava diferents vestits de Julieta, de violetera, anava fins a la Colombina, anava, que eren disfressos molt macos.